L'accés del carrer de Badajoz a l'estació de metro de la línia 1 de Glòria restarà tancat durant les properes setmanes. S'hi han començat les obres de millora del vestíbul i també s'adaptaran les andanes per a persones amb mobilitat reduïda. Els usuaris hauran d'accedir a l'estació pels accessos de la plaça de les Glòries i de l'Avinguda Meridiana.